Hola amics, sóc l'Alegna i avui és dia 24 de desembre. Hem cagat el tio i ens ha portat unes coses. Faig aquest vídeo perquè us volia anunciar que tindré una nova habitació i des d'allà, aquí estan els mobles, i des d'allà gravarem els vídeos. El veureu allà. He regalat aquestes coses i aquí tenim les cançons que hem cantat per al tio. Unes plantetes, una espelma de cera que la pots posar a la banyera i flota. Una planteta per decorar. També m'ha regalat un gong. I un ocellet per muntar. Liu! Mira, estàs molt guapo, estàs molt gran. Hola! Bon Nadal, Liu! Liu!